La visita que el papa Lleó farà a la presó, en concret a la presó de Brians 1, és una crida d'atenció a tota la societat i exclusivament a la comunitat cristiana. Perquè a vegades nosaltres estem mirant el nostre melic i necessitem alçar la mirada realment perquè veiem que hi ha altres realitats. La realitat de la presó, la realitat de la fam, la realitat de la manca de pau. I el papa, amb aquesta visita, està dient-nos a tots: hem de pregar, hem de pensar, hem d'ajudar a les persones que estan empresonades. Jo crec que hem d'agrair al papa Lleó la continuïtat de que en cada visita pastoral que fa s'ha fet present el Sant Pare perquè està present l'Església dintre dels murs.